aquell cuidador deixa de viure la seva pròpia vida per viure-la a través de la malaltia d'Alzheimer. Llavors, si en un entorn familiar es poden tenir els recursos per repartir aquesta càrrega i per tenir suport professional i per rebre ajudes i que aquella persona pugui mantenir-se en el seu entorn habitual, doncs potser diria que aquest és l'ideal, aquest seria l'ideal que voldria molta gent. El que passa és que molta gent no s'ho pot permetre això perquè tenen les seves responsabilitats laborals, perquè els seus recursos econòmics o de suport personal no arriben a més i llavors s'han de plantejar inevitablement l'ingrés en una residència. Nosaltres què és el que oferim? Oferim un traje a mida per el que seria el resident, per la persona gran que necessita un recurs. Quan venen a visitar-nos ens expliquen la problemàtica que tenen i nosaltres els oferim o bé residència, o bé centre de dia, o bé ajuda domiciliària. Dintre d'aquests 3 serveis que oferim, incluïm també el centre mèdic, que és una altra de les branques d'aquesta casa. El tractament no farmacològic de l'enfermetat de l'Alzheimer només es pot fer amb una miqueta d'èxit a les primeres fases de l'enfermetat, les primeres i les fases intermitges de l'enfermetat, perquè ja realment quan la persona deixa d'interactuar és molt difícil fer-li tallers d'estimulació cognitiva perquè la participació és quasi nul·la. L'enfermetat de l'Alzheimer és una enfermetat que lògicament la pateix el malalt, però al final qui més la pateix, per desgràcia, és la família. La família comença a tenir una necessitat gran de recolzament i d'assessorament per part dels centres especialitzats. En aquestes primeres fases la gent encara hi viu a casa i jo crec que de fet ha de ser així, no? Perquè desvincular la persona de casa seva en les primeres fases no ajuda, al revés, empitjora, fa que la persona es desorienti i que perdi els seus referents. Les fases intermitges de l'enfermetat són en les que nosaltres recomanem començar a entrar en un centre especialitzat i l'última fase és la pitjor de totes perquè la persona que segueix sent persona doncs deixa de recordar-se a si mateix, no te recorda a tu com a filla, no se'n recorda, arriba un punt que no se'n recorden de deglutir, de tragar, i arriba un moment que no se'n recorden ni de respirar. Si t'acompanyen en el curs de l'enfermetat, doncs es porta molt millor, i si a més posen a la teva disposició i a la disposició del teu familiar que pateix la malaltia una sèrie de recursos que ajuden a viure millor, a portar millor l'enfermetat, doncs molt millor. Realment la lluita és aferrissada i és molt complexa.